L'accident ha passat en una empresa del polígon de Can Estapé, a Castellbisbal, que és a tocar de Rubí. A les 7 del matí han alertat de la fuita d'un producte químic corrosiu i inflamable en un dipòsit i, tot i no ser tòxic, s'ha activat el protocol d'emergència del sector químic. Ràpidament s'ha format un núvol sobre l'empresa que s'ha escampat pels voltants. 8 dotacions de bombers hi han arribat per contenir la fuita i l'únic veí que viu al mig del polígon industrial ho ha vist tot. He visto a las 8 de la mañana aproximadamente que salía un humo, como un humo blanco desde aquí, desde esta fábrica de aquí, y que cubría toda la montaña de Collserola. El vent ha arrossegat el núvol cap a aquesta zona de Castellbisbal, al Canyet, on viuen un centenar de persones.